La pregunta serà sobre el tema de la diversitat i la societat inclusiva. Una mica matitzada respecte a la meva companya. La pregunta és la següent. Ens podria quantificar, detallar i respondre la repercussió de les retallades en tots aquells aspectes destinats a la implementació de projectes i recursos per a l'escola inclusiva? I ho demanem des d'aquelles escoles que durant molts anys hem hagut de fer molts esforços perquè vivim, i no utilitzo una altra paraula, perquè vivim una situació fruit i producte de desequilibri en el repartiment de la diversitat cultural, podem parlar dels nouvinguts. La pregunta és com ens afectarà amb temes pressupostaris, amb recursos humans, recursos tècnics, tota aquesta implementació de projectes, perquè s'han de continuar fent. I ho dic perquè tot això, parlant avui amb el meu director, tindrà dificultats i tindrà repercussions en el tema dels desdoblaments dels cursos, l'atenció als cursos, tant pels alumnes que tiren per amunt com tiren per avall. I també li faria una matització respecte al tema de vetlladores. Vostè ha dit que no s'ha retallat en nombre de vetlladores, però sí que s'han retallat hores, número d'hores de vetlladores, que ve a ser el mateix. I li fico l'exemple concret. A la nostra escola hi està contrastat pel director, pels vetlladores i pels pares, hem reduït en 10-15 hores setmanals l'atenció de vetlladores al Col·legi Camps Elisis. I una tercera pregunta respecte al tema de vetlladores és de que a l'escola nostra tenim detectats necessitats de vetlladores, però encara hi ha 3 alumnes que no han estat atesos. Ja està. No és cert que s'han disminuït les hores de vetllador. No és cert això. Pot ser que en una escola en concret no tingui les hores de vetllador que tenia. ¿Vale? Jo presideixo la comissió de vetlladors. Qui ha de determinar la quantitat d'hores de vetllador que té un mestre, que té un nen, sinó que l'EAP ha de fer una proposta i després hi ha una comissió en la qual determina la quantitat d'hores de vetllador. És molt fàcil dir, hem de reduir les hores de vetllador. I les necessitats dels nens són les mateixes? Sí? Vull dir, clar. Les hores de vetllador que hi havia fa 3 anys, fa 2 anys, el curs passat i aquest, són les mateixes a nivell de territori. Són exactament les mateixes. I no hi ha cap notícia de que l'any que ve disminuiran. Nosaltres, per la nostra escola, enguany tindrem les mateixes mestres que el curs passat i 77 alumnes més. Això és una dada objectiva. Llavors, sent breu, a la voluntat de ser breu, 2 qüestions. Això, d'entrada, comporta la no presència física de 2 persones al centre. Això per començar. I aquí ja sé que potser em diran vostès que el professorat farà una hora més, però jo crec que això pot afectar desdoblaments, coordinacions, especialistes que potser tindran que fer tutories, tot això. I això que nosaltres no som, fico el nostre exemple, però potser és exemple de tot també, no som una escola completa que només arribem a tercer. Tindríem que tenir, o sigui, tenim 77 alumnes més amb les mateixes mestres. Vostès creuen que això no es notarà res de res? Que no hi ha alguna cosa que se'n ressentirà? És a dir, el que deia el Toni abans, el joc de la bola, és a dir, creuen realment que es pot fer més amb menys? Perquè jo crec que 77 alumnes més amb les mateixes mestres, i jo em fico com a paradigma perquè conec les dades de primera mà, segur que hi ha moltes escoles també aquí que estan igual, creuen que es pot fer el mateix? Gràcies. No porto les plantilles de tots els centres de la demarcació de Lleida, que són unes desenes, no? Podem comprovar, demà mateix podem comprovar, no sé si és així. Jo és crec, així. Crec que hi ha un mestre més respecte al curs passat, però ara no l'estic. No, jo sincerament no ho sé, em perdonaràs, però no tinc al cap, perquè justament s'estan elaborant ara les plantilles, hi ha moviments en tots els centres educatius, propostes, no, és que no ho sé, no, no,
No ho sé. Se n'havia ficat dos, un per cada grup de creixement. ¿Vale? És evident que han minoritzat les plantilles al centre, és evident. Concretament, a Països Catalans, pues suposo que s'haurà minoritzat en el que s'hagués ficat el curs passat, en el que s'ha ficat ara, suposo que s'ha minoritzat en un mestre. ¿Vale? També és veritat que l'elaboració de plantilles no s'ha acabat. Això s'acaba a finals de juliol. ¿Vale? També veurem com acabarà sent la plantilla definitiva dels Països Catalans. El que dius de la quantitat d'alumnes que incrementen és veritat. Vull dir, hi ha hagut una sèrie de famílies que s'han volgut escolaritzar als Països Catalans i s'ha atès l'increment de ràtio amb l'increment de ràtio amb aquestes famílies, això és cert. I tenen més alumnes dels que tenien. El que diem és, es perden algun mestre a les escoles? Sí. Per què? Perquè els que hi ha fan més hores de classe. Però és així, això és així. Els hem demanat un esforç més de fer més hores de classe. Què passa? Que amb aquestes hores d'atenció directa a l'alumne, si algun mestre no és necessari en aquests moments, doncs no és necessari. Doncs com a mare... Com a mare, jo crec que dir, ospa, el meu nen ha estat atès amb les hores de mestre que toqui? Sí. Pel mateix que hi havia l'any passat? No ho sé, però com a mare de dir, escolta, això és el que m'angoixa, això ho tinc cobert. Que hi haurà algun alumne més? Sí. Que hi haurà les plantilles corresponents? Per això no l'he contestat, però s'haurà d'ajustar? Sí. Per tant, jo crec que hem contestat bastant clar dins les possibilitats del moment del curs i de la perspectiva d'un curs que encara ha de començar. El sistema falla per algun lloc. Hem de revisar-ho. I crec que tots, primer l'administració, en té la responsabilitat. Però clar, quan anàvem també, com és que en aquest sistema l'any passat vam tenir aquest índex de fracàs escolar? Com és? Doncs mirem que potser és un tema també pedagògic, de recursos també, però també pedagògic i de la societat en general. Cadascú posem-hi de la nostra part en la mesura que puguem. Hi ha famílies que no hi poden dedicar més temps als nens, hi ha recursos que no n'hi podem dedicar, tot i que, evidentment, fem el que hem de fer, etc. Si això d'aquí 10 anys, doncs en comptes del 30, tindrem el 35 de fracàs escolar, doncs ho haurem fet fatal. Ara jo em nego a acceptar-ho, i t'ho dic així de clar. Jo que sé on seré d'aquí 10 anys, d'acord? Però em nego a acceptar-ho, perquè tenim el compromís de la comunitat educativa, dels mestres sobretot. A pesar dels pesars, hi ha molta gent molt implicada, molta vocació. Els 6 milions d'interessos que paguem cada dia els catalans, del deute que hem contret, això et sembla poc o et sembla molt? És problema de tots, 6 milions cada dia d'interessos, d'un deute que hem trobat, que escolta, que entomem i assumim, però hem de fer algun ajust. Clar, això repercuteix a tota la societat, i això és així, i és indiscutible. La pregunta que li vull plantejar és en relació a la importància de la sisena hora. Abans de formular-la, però, i per contextualitzar-ho, li volia llegir una carta d'un nen de primària al seu pare. Diu així: què passa a l'escola, pare, que aquest curs, quan acaben les classes del matí, en Joan, en Quim i en Pep se'n van a dibuixar o a fer música i, en canvi, en Javi i a mi no ens hi deixen entrar. Recordo que el curs passat anàvem tots junts a llegir o a escriure i el dimecres fèiem reforç de mates, però enguany la Marta ja no ve al col·le i no hi ha classe. Al pati m'avorreixo, pare, i vull estar amb els altres companys, i el Javi també. A més, trobo que m'anava molt bé el reforç de mates i la Marta ens ensenyava superbé a llegir i a escriure. Les classes eren relaxades i divertides i aquest curs les trobo molt a faltar. Potser si entre tots paguéssim una part, hi ha gent que té molts diners. Perquè és pels diners, oi, pare, que ens entre la sisena hora? Ho diuen totes les mestres. Diuen que hi ha coses que sí que la fan, pare, però que són pels nens rics i que nosaltres no hi podem anar. Jo els dic que no, que tu tornes a trobar feina de seguida i que tenim un cotxe guai, però es veu que aquells coles sí que hi van nens molt pijos, amb uniforme alguns, i molts paguen, però si no pagues no et poden fer marxar, i tots fan 6 hores. Si vols, els hi diem a les mestres i als altres nens de la classe i anem tots a un d'aquells col·les. Què et sembla, papa? També diuen que ara han de preparar més classes, però tenen menys temps per fer-ho, i que per això no podem parlar tant amb els pares, i que en són menys,
i per això estan més estressades. Jo els hi noto, saps, pare? Moltes vegades, perquè abans podien partir-nos en dos classes i ara no poden, i a vegades s'enfaden. Aquesta carta, senyor Culleres, descriu efectes reals, com ara la pèrdua d'equitat i qualitat del sistema educatiu, provocats per la supressió, amb caràcter general, de la sisena hora a l'escola pública aquest curs. Mai s'havia aturat cap ILP per motius econòmics, el que suposa un flac favor al dret de participació ciutadana, tal com jo l'entenia. Vostè creu, senyor Culleres, que el reforç que es podia realitzar en la sisena hora va ajudar a mirar els resultats i equiparar les condicions d'escolarització dels alumnes amb independència del col·legi d'on estaven? Què li respon a aquest nen? El còmput horari escolar d'Espanya va marcat pel Ministeri d'Educació i Ciència. I nosaltres hem de garantir que tota l'escola, el sistema escolar de Catalunya, tingui les mateixes oportunitats i les mateixes hores lectives totes les escoles. Si alguna escola decideix fer una activitat extraescolar, la pot fer, perquè l'horari escolar del centre és el que és. D'acord? Hem mantingut alguna sisena hora en els centres d'especial dificultat, en les zones d'escoles rurals. Sí, ho hem mantingut, però no de manera universal. I hem implementat un nou servei a aquells nens que més ho necessitaven dins l'horari lectiu. Atenció a aquesta diversitat que abans es reclamava. El problema de la substitució no és només que hi ha uns quants dies que no estan atesos correctament els alumnes. Heu dit que fins ara en dos o tres dies. Bueno, això dependria del dia que es posés, que hi hagués la baixa i els dies que faltessin perquè hi hagués els nomenaments. No sempre era així. A secundària, no. I després, bueno, això de l'esponjament a 10 dies, suposo que també dependrà. L'esponjament a 10 dies, també dependrà. No. Seran 10 dies a secundària dies. També? 10 dies. A secundària també? Sí. 10 dies lectius? Sí. Val. Llavors, el problema és, pel que hem sabut dijous passat, que és, bueno, de moment és una proposta que es va plantejar a la mesa sectorial del 31 de maig, ara ja està publicada al web de GenCat, les substitucions no cobriran tota la jornada laboral. Hi ha una taula que no acabo d'entendre, però més o menys, pel que fa a secundària, que és el que més entenc, ja on tindré una filla el curs vinent, no es cobriran les hores no lectives del professorat. Per tant, la meva filla, per exemple, deixarà de tenir tutoria. O sigui, jo no podré accedir a la tutoria si és la tutora la que està de baixa, perquè el substitut no farà aquestes hores. Amb la qual cosa, la qualitat que es perd no és només pel que fa a les classes, sinó també a la resta de serveis. A més, el substitut, si fa un 86,6%, per exemple, que hi ha aquí un dels casos, no tindrà temps per preparar les classes que haurà d'impartir, amb la qual cosa la qualitat es veurà afectada i totes les tasques de coordinació del centre deixaran de fer-se amb la qualitat amb què es feien. Per tant, la qualitat de l'educació i de l'ensenyament també es veurà afectada. Per tant, aquest missatge de que la substitució conforme es durà a terme no afectarà la qualitat no sembla creïble. Independentment que cada mes costi 18 milions d'euros les substitucions, això és a banda, cada mes paguem 18 milions d'euros, és igual, és una dada, cap problema. No, és una dada que convé. I a més, la mecànica que té, etc. No? A veure, a secundària, els centres s'hauran d'organitzar de la manera que quan falti un mestre d'un àmbit, d'una àrea, d'acord? El que anirà a fer la guàrdia haurà de ser aquesta àrea per continuar fent classe. Amb les X hores que mentre no arribi
al substitut. És cert que el substitut no podrà assumir aquells els càrrecs dels càrrecs directius, valgui la redundància. Un cap de departament no podrà ser cap de departament. El tema de la preparació de les classes, doncs certament, si treballa un 15% menys, no ho sé, potser, no ho sé, tots hem estat algun dia substituts o així i preparàvem les classes, doncs no ho sé, d'acord? Ara, amb coordinació i presència al centre, és així, d'acord? Sí, és cert, es redueix l'aportació econòmica, es redueix dels substituts, certament. Sí, horària, però les lectives, l'atenció directa a l'alumne no. Tampoc, fins al 85% de l'horari d'aquell professor substituït. Evidentment, si és un càrrec directiu, no podrà dur a terme ni beneficiar-se dels complements del càrrec directiu. Si hi ha una necessitat molt concreta d'una tutoria d'un nen específica, qui millor coneix l'històric d'aquell nen, no serà aquell docent substitut, serà l'equip directiu o el coordinador pedagògic. Per tant, estic posant casuístiques, igual que estàs posant una mica, tu també, no? Bé, sí, és així.